Doncs aquí tenim el Huawei P10, un dia després de la presentació oficial en el Mobile World Congress. Concretament tenim una edició de 64 GB de capacitat i 4 GB de RAM. Concretament la versió platejada. En quant a especificacions, renoven l'acord amb Leica. Tenim una càmera dual de 20 megapíxels la càmera davantera i 12 megapíxels la càmera frontal. Així que comencem una miqueta a obrir el que realment ens interessa, fer l'unboxing del Huawei P10. Primerament retirem el plàstic que el cobreix amb la gran eina. Ja tenim. Tenim una capsa aquí, una obertura bonica. I mana més. Interessant. Tenim el dispositiu, el Huawei P10, el qual deixarem de banda per ara. Què més tenim? Cartró. Aquí dins suposo que per retirar la SIM, que concretament és nano SIM. Té per doble SIM, aquest model en concret. Una funda, que no està de menys que vingui la seva carcassa senzilla, de plàstic dur, sense més misteri, però no està de menys. Una guia d'inici ràpid, que ningú llegirà, per tant queda allà. Plàstics, cartró. També, per un mòbil d'aquest estil, uns auriculars, diria Apple, però bueno, Huawei, d'acord? L'estil una miqueta els auriculars d'Apple, poc misteri, però no està de menys. Per un mòbil que tindrà un preu que no superarà els 600 euros, no tens malament. Cable per carregar el dispositiu, poc més, USB tipus C, com tots els mòbils d'última generació. També carregador, que pesa el seu, per cert, és ben gran. Serà curiós. També, clar, el que té aquest Huawei P10 és que té bateria càrrega ràpida, el qual suposo que per això seran aquestes dimensions, perquè és força gran. Si comparem amb el mòbil, és un bon tamany de carregador. I fins aquí tenim una miqueta el que realment entra a la capsa, buida ja. Aquí tenim una miqueta el que ens interessa al mòbil. Tem tornillos. Anem a retirar una miqueta els plàstics. Això és el més complicat, però que sempre surt malament. Tenim el mòbil. Tirem el plàstic protector. Això és un pecat, però bé. I tenim el dispositiu. Quan recordem, doble càmera, Leica, de 20 megapíxels la part davantera. Quant a la càmera, el ser Leica dona gran importància als colors, sobretot en aquesta generació, i el fet que el ser Leica té un prestigi, que haurem de comprovar a veure si realment és una càmera que aporta el que realment s'explica. Quant a la part davantera, com a novetat, tenim el lector d'empremtes dactilars aquí sota i que alhora ens serveix com a botó universal, ja sigui per anar a inici, per anar a menú. Tots els botonets que tenim aquí sota Android, apretant el botó, depenent de la pressió que li dones, és una acció o una altra. És una novetat curiosa. Quant als costats, un botó, suposo que per encendre el mòbil, això haurem de comprovar, pujar i baixar volum. Entrada de jack 3.5, interessant, auriculars. Entrada USB tipus C i per la part de sobre un simple micro. Doncs aquest és el Huawei P10, concretament la nostra versió és la platejada, encara que aquesta llum sembla una miqueta daurat, però en principi la versió platejada, i el qual en els pròxims dies us portarem l'anàlisi més complet a PC Català.